Vinc a presentar-vos el meu llibre El origen de la justicia. És un llibre que tracta bàsicament del que són les bases no només del procediment judicial, és a dir, com va començar tot plegat, d'on ve el concepte de justícia, quines bases té, sinó que no fa una exposició des del punt de vista estrictament jurídic sobre la qüestió, sinó que es remunta a les arrels religioses del tema, que evidentment les té, però fins i tot antropològiques i, més enllà d'això, biològiques, perquè amb el comportament d'altres primats, que no som nosaltres, com per exemple amb el comportament dels ximpanzés i els bonobos, cal veure algunes d'aquestes arrels que nosaltres ens han fet concretar un concepte que tots utilitzem amb el dia a dia, que és això és just, això no és just, això està bé o està malament. Però calia explicar també on es van fer els primers processos, com va començar tot plegat i a on hem arribat i fins i tot si actualment el procés judicial encara és un bon mitjà de resolució de conflictes o hauríem de començar a pensar en altres realitats alternatives.